Hola, molt bona nit. Benvinguts a aquest espai informatiu d'avui dijous. Santiago Carrillo, l'exsecretari general del Partit Comunista d'Espanya, ha estat la primera de les personalitats que ha passat per Girona en el marc del cicle de conferències que la Casa de la Cultura ha organitzat aquest curs sobre la transició espanyola. Carrillo va dir davant d'unes 300 persones que en 20 anys la qualitat de vida a l'estat espanyol ha canviat moltíssim, però va advertir que el nostre sistema democràtic encara té defectes. L'aula magna de la Casa de Cultura es va omplir de gironins que volien veure i escoltar Santiago Carrillo, el primer dels conferenciants d'un cicle que fins al proper mes de juny vol aprofundir en el tema de la transició espanyola. L'exsecretari general del Partit Comunista va centrar bona part del seu discurs en els papers que tant el poble català com el rei Joan Carles varen tenir en l'establiment del sistema democràtic actual. Segons Carrillo, l'Assemblea de Catalunya va ser una peça clau en la lluita contra el franquisme. Yo quiero subrayar el gran papel de la Asamblea de Cataluña, que sirvió verdaderamente de ejemplo para la unidad antifranquista en el resto del país. Aquí en Cataluña fuisteis a la cabeza de todo ese movimiento unitario y Montserrat en algunos momentos fue realmente un islote de libertad en Cataluña que alumbraba esas ideas no solo a vosotros, sino al resto de España. Carrillo va dir ahir que en un principi ell havia desconfiat del rei Joan Carles perquè dubtava que el successor imposat per Franco pogués dur el país a la democràcia. L'exdirigent comunista va afirmar, però, que al seu parer el monarca, juntament amb l'expresident Adolfo Suárez, el general Gutiérrez Mellado i polítics com Martín Villa van ser els impulsors de la transició. Dudábamos de que el rei, por ejemplo, estuviera realmente decidido a facilitar la devolución de la soberanía popular al pueblo. Y lo dudábamos porque el rei había sido puesto por Franco en su puesto con la idea de que continuara la política del movimiento. Pero lo cierto es que esas dos conspiraciones, la de la oposición democrática, la de amplios sectores de los trabajadores, de los estudiantes, de los profesionales, de los partidarios de las libertades catalanas y vascas, esa conspiración y la conspiración que se produjo dentro del régimen terminaron encontrándose, y el encuentro de esas dos conspiraciones fue el que permitió que el cambio político en España se realizara de una manera pacífica. Es verdad que ya había habido bastante sangre mucho antes del cambio que no podemos olvidar. En el transcurs de la conferència varen acompanyar Carrillo el vicepresident del Congrés dels Diputats i organitzador del curs, Josep López de Lerma, i el director de la Casa de Cultura, Marià Busquets. Entre el nombrós públic hi havia, escoltant Santiago Carrillo, el president de la Diputació, Frederic Sunyer, el president de l'Audiència, Miquel Pérez Capella, i els regidors de l'Ajuntament de Girona, entre d'altres personalitats. L'aeroport de Vilobí ha estat avui l'escenari de l'exhibició